A partir d'ara és la meva clínica per sempre. Ha sigut molt còmoda des del principi i ara sé que puc comptar amb el doctor Esteban sempre que ho necessiti. Estic molt content tant amb el resultat com amb el tracte per part del personal de la clínica perquè han sigut molt pacients amb mi, han tingut molt afecte amb mi, fins i tot m'han trucat a casa per saber de la meva evolució, si tenia alguna molèstia, així que tot molt bé. O sigui, un treball de professionals. Estoy muy satisfecha en cómo ha ido todo en general, en relación tratamiento, duración, precio y trato recibido. Ha superado mis expectativas. Me sentí arropada, miraba que no tuviese dolor, que no tuviese miedo, estaban todo el rato, pero es que todo el rato pendiente de mí. Me explicaban lo que me harían, por qué tenían que hacérmelo, que eso es un encuentro que es muy importante. Me llamaban a casa para ver cómo me encontraba. Bueno, es que mejor es imposible, no se puede estar. I ara, doncs, em sento molt bé, vull dir, i la gent que em coneix, que feia temps que no em veia, doncs inclús, vull dir, ha notat aquest canvi, no? Aquest canvi de més somrient, més feliç.